ens omplim la boca a parlar de festivals, outdoor festivals, d'espais esportius, del Palamós Centre Trail, però després resulta que quan passegem una miqueta ens trobem amb que la vegetació o bé està bruta, i per tant no es neteja per part dels tècnics encarregats i de l'empresa gestora, sinó que a més tenim arbustos, tenim vegetació que es menja part dels carrils, no només del carril bici, sinó també de les voreres. Som conscients que hi ha incivisme, però al final l'obligació de l'Ajuntament és fer que això no passi i l'incivisme hi ha estat sempre. El que hem de garantir és que es pugui actuar, que sobretot en els entorns on alguna vegada ja s'ha denunciat aquesta situació de que creix la vegetació o que s'hi aboquen molts residus, doncs que es torni a passar de manera regular, que no siguem els regidors dels ciutadans que hàgim d'estar recordant als regidors de govern i als propis tècnics, perquè és la seva obligació.